No és que t'hagis tornat intensa, potser vas sense mapa. Aquesta sèrie és perquè deixis de culpar-te quan el teu cos canvia. Ves a l'avió, obre WhatsApp i escriu hormones per rebre la guia. Moltes dones llegeixen malament senyals que haurien d'entendre. Hi ha dies que tens més gana, pitjor humor, menys paciència o inflor i acabes pensant que el problema ets tu, però no sempre és caràcter ni descontrol. Sovint és context, son, estrès, horaris, energia o moments del cicle. El problema no és només el que et passa, el problema és no entendre per què et passa. I quan no ho entens, et jutges. Aquí no vull que et diagnostiquis, vull que comencis a veure patrons útils. Quan tens mapa, baixa la guerra interna. Mira 4 coses durant 7 dies. Energia, gana, son i humor. Si et passa, no exageres, et falten pistes. I si hi ha símptomes intensos o preocupants, consulta un professional. Ves a l'avió, obre WhatsApp i escriu hormones per rebre la guia gratuïta.